3:01. Edgar Tarrés, molt bon dia. Molt bon dia, Mercè, Ivan, molt bon dia. Bon dia. A punt per una nova secció? Sí, i tant que sí. Ara feia dies que no venia i tenia moltes ganes. I més, bueno, després d'aquest cap de setmana amb moltes novetats, moltes coses. Hem estat a Fitur, al Mindful Travel Fitur, i per això doncs avui hem trucat, ens acompanya en Jimmy Pons. Jimmy, què tal? Hola, bon dia a tothom. Molt bon dia. Molt bon dia. Doncs en Jimmy Pons és un expert en el món del turisme, ha estat dirigint projectes i continua dirigint projectes tant aquí com a tot el món, i a més també un gran expert del món del mindfulness, que ha escrit el llibre Mindfulness para Ejecutivos, que ell porta doncs, practicant i treballant al món de mindfulness des de ja fa una colla d'anys, i aquest llibre l'ha escrit al costat de Phil González, que és un dels gurús del màrqueting digital, sobretot d'Instagram, i tots dos han creat aquest llibre del mindfulness dirigit al món, diguéssim, de laboral, no? Gent que està molt estressada i tal. Però aquí el que ens interessa parlar sobretot és de, diguéssim, del mindful travel, no? Que és aquesta barreja entre el món de, diguéssim, de la transformació personal, el món del mindfulness, d'estar bé, del benestar, que és el que sempre parlem aquí, i lligat en el món del turisme. I, bueno, com no, en Jimmy Pons, expert en els dos àmbits, i que ell, amb el seu projecte de Mindful Travel Destinations, doncs ha creat aquest espai a Fitur. Jimmy, com veus el món aquest del viatjar, de consciència, transformació personal, això, en data d'avui, no? Com ho veus? Bueno, jo crec que vivim cada vegada més en un món molt estressat, vivim tots amb aquest ritme frenètic i la tecnologia, de més, evoluciona cap a que cada vegada tinguem més pantalles i més històries, i tot això fa que en un moment donat tots ens plantegem que hem d'aturar d'aquest ritme, no? Mm-hmm. I a vegades el mateix dia a dia no mos deixa aturar. I crec que les vacances, els viatges, són un moment perfecte per començar a entrar dins aquesta dinàmica, no? De atura, para, respira, tranquil·litza't, per després, de qualque manera, tornar a replantejar, no? I per això creiem que era molt important tenir un espai a Fitur, que és una de les fires més grans i més importants del món, que hi hagués un espai per la gent que fa aquest tipus de coses, no? I de fet, ho van decidir superràpid a Fitur, no? Van dir, ostres, sí, tens tota la raó, perquè els viatges... Qui no ha fet un viatge, ell ha canviat a vegades la vida, no? Tu, Edgar, en aquest sentit, tens molta experiència. I a més, hora de plantejar això a Fitur, que van dir tot d'una que sí, després van trobar un grup de gent, i especialment el Patronat de Turisme Costa Brava i Pirineu de Girona, que van dir, escolta, nosaltres volem formar part d'això, i des del minut 1, en Jaume Marín i el seu equip, en Ingrid i tots van dir, ostres, això és molt interessant, i arrel de tot això va ser una realitat el que ha passat aquest cap de setmana. I tant, perquè clar, és com... Clar, així potser vist en fred des de fora, és dir, ostres, aquesta gent que fa mindfulness, això, d'activitats terapèutiques, de transformació personal, és com, bueno, és així, no? Els raros, i de cop i volta es troben en una de les fires més importants, com deies tu, del món, no? Alguna cosa està canviant, no creus? Bueno, al final el turisme hem de pensar que és un tema que va molt relacionat amb la societat. Perquè cada vegada hi ha més espais i espais de relaxament als hotels, per exemple, no? Perquè cada vegada hi ha més parcs nacionals al món que fan temes no només d'anar a passejar o fer senderisme, sinó fan activitats més relacionades amb la ment i amb calmar la ment, els banys de bosc, no? A Japó, que és un tema molt comú, i a més està lligat directament amb tot el que és el món de la salut. Celvans, la Universitat de Girona, que està trebant aquest tema, tu mateix, Edgar, fas molt d'aquests temes, no? I el que està clar
és que si han posat espais als hotels és perquè els clients ho demanden. Els clients demanden pues, desestressar-se, relaxar-se, però hi ha un espai, hi ha un tema que és el tema més mental i no té que veure en temes mèdics, vull dir, nosaltres jo mai de la vida em ficaria en aquest tema, no? Però està clar que hem de crear dins el món del turisme espais, en els llocs, activitats que fomentin el benestar, és a dir, hem de passar del wellness, que era més un tema de me voy a un spa, me faig un tractament con chocolate para que la meva pell quedi com el cul d'un bebè, no?, de fina, sinó, escolta, a més d'això, a més de la part exterior, la gent cada vegada més cerca com ordre a la meva part interior, no? Jo sempre dic que això del Mindful Travel és un 2x1, no? És una oferta especial on fas un viatge normal a l'exterior, diríem, però també fas un viatge interior. I aquest esperit transformador, no?, que cada vegada hi ha més gent que cerca aquest tipus de coses. El que està clar és que aquest món al qual estem ara visquent no acaba de ser molt saludable. Pensar que per al 2030 la OMS diu que l'enfermedat que més baixes i més costos generarà a les administracions, als governs, són el tema de depressió, el tema d'ansietat, totes aquestes coses, no? Això vol dir que tenim un camp per endavant molt important i que hi ha que començar a fer coses. Totalment, i a més, com dius tu, com més avança la tecnologia i el món digital, més estressat et trobes. En el teu llibre fas esment de que, diguéssim, el món digital, la tecnologia, ens vol aportar doncs, més temps d'oci, més coses per distreure'ns i tal, però a la vegada, que això hauria de ser com molt plaent i genera plaer, a la vegada ens està estressant i aportant angoixa. És com un contrasentit, no?, d'alguna manera. Sí, per això el llibre es diu Pásate al modo avión, no? Hi ha gent que ha comprat un smartphone i encara no sap que té un botó que es diu modo avión, o hi ha gent que no l'ha pagat mai, no? I és important. Nosaltres, des de Mindful Travel, i en tu, Edgar, ho hem parlat molt, no estem en contra de la tecnologia ni molt manco, perquè, de fet, on els nostres clients allà que anar a cercar-los és en el món tecnològic, no?, on estan molt enganxats, on estan molt ficats en aquest tema. L'important és entendre que la tecnologia ha de servir doncs, per ser més productius, perquè un moment donat puguem fer feina des de qualsevol lloc, perquè sigui tot molt més fàcil i en realitat és això, des del moment que de repente van crear l'ordinador portàtil, ja doncs no estaven lligats a una taula, no? Des del moment que vam tenir un telèfon mòbil, volia dir que ja no feia falta tenir una oficina fixa per si és de parlar, no? I tot això ens ha portat moltes millores. El que passa que si ara fèiem, si abans sense la tecnologia fèiem 10 coses en el dia, van dir, bueno, en la tecnologia doncs guanyarà molt de temps, però és que ara en vez de fer-ne 10 us n'han posat 50, no? I al final anàvem més estressats que abans. I sobretot aquesta necessitat de la immediatesa, no? De que tot és per allà i tot això. I això està clar que no és un bon camí i no ens està portant a una societat com tindria que ser. Perfecte. Jimmy, moltíssimes gràcies pel teu testimoni, per la teva passió, com fas les coses i continuem creant per anar fent aquest món més xulo, més tranquil i més feliç, no?, al cap i a la fi. Sí, al final la tecnologia, el problema és que la tecnologia, per lo que ens diuen, els robots, la intel·ligència artificial, tot això farà que molta gent quedi sense feina, que de qualque manera visquem en un món amb molta incertesa, no? I crec que és important que la tecnologia comenci a canviar i vagi cap al benefici dels humans. És curiós que els propis humans, que som els qui creem la tecnologia, creem tecnologia perquè
us faci la punyeta, no? I hauríem de replantejar tot aquest tema i fer tecnologies més transformadores i humanes, que al final d'això es tracta. I gràcies a tots i bon dia. Vinga, Jimmy, que vagi molt bé. Una abraçada a tots. Adéu, Adéu, bon dia i gràcies. Doncs molt bé. Ha sigut un plaer realment treballar amb ell i el seu equip aquest cap de setmana. Jo t'anava a preguntar per tu, no? Com ho has viscut, com ho has vist? Clar, jo vaig arribar allà i era com tot molt gran. Ostres, aquests no sé quants, com es diu ara, pavellons. Bueno, no, pavellons. I dintre de cada pavelló no sé quants estants, coses increïbles. Hi havia un bosc a dintre, una comunitat autònoma hi havia creat un bosc, no? I la comunitat de Galícia havia fet el camí de Santiago allà dins. Bueno, jo per mi era com... Espectacular, no? Sí, era jo el típic de poble que arriba allà i diu, hòstia... No cal ni viatjar, perquè en un cap de setmana ja t'has recorregut molts quilòmetres. A més, clar, veus Japó, veus Bhutan, veus la Índia, tot el món en allà posat, no? I, ostres, és una passada, realment super xulo. I tot això que comentava ell, doncs realment està canviant, ja anirem parlant, no? Però així per anar-ho adelantant i que té a veure amb tot això que hem parlat avui, amb la Universitat de Girona ja està aprovat i estem acabant el projecte d'aquest postgrau de turisme i espiritualitat, perquè la mateixa universitat se'n dona compte que cal tot això, que cal una manera de fer que sigui diferent i que vagi el benestar de la gent. Hi haurà un postgrau amb títol universitari on precisament es parlarà de turisme, consciència, benestar i tot plegat. I això serà aquest 2019. Qui pogués tornar a estudiar, no? És obert a tothom, no és un postgrau, allò, diguéssim, per universitaris, entre cometes, sinó és com el que jo vaig fer aquest any, anava a dir l'any passat, sí, l'any passat, ja no sé ni quin dia dius, no? Exacte, vull dir que no, i tot érem gent que no eren de l'entorn universitari, no? I a més, ara, mira, surto d'aquí, me'n vaig cap a Andorra, perquè aquest mes d'octubre hi haurà també el primer congrés sobre turisme i benestar i transformació personal, desenvolupament, digue-li com vulguis. I estem creant allà a Andorra un espai per professionals del turisme i professionals del món de benestar, de desenvolupament personal, que crearem un espai en allà perquè la gent es pugui trobar, perquè jo ho he vist a Fitur. A Fitur hi havia directors de màrqueting de moltes comunitats autònomes, hi havia cadenes hoteleres de luxe de tota mena cercant activitats d'aquestes. A mi em truquen sovint hotels perquè volen aquest tipus d'activitat, no? Volen diferenciar-se, però a més aportar un valor humà a la persona. I això és el que estem creant, en aquest cas serà Andorra, i allà doncs tenim els comuns, la marca Andorra, que estarà doncs, a la presentació demà i que ens estarà donant el seu recolzament, que és molt i molt important. Igual que el Patronat de Turisme d'aquí de Girona Costa Brava, que també hi participarà. I això, com dèiem abans, el món del turisme, del viatge, el que volem és això, continuar a transformar-nos per ser cada dia més humans i viure més bé. I sobretot, Edgar, poder-ne formar part. Bueno, sí, sentir que en formes part, jo em sento molt... Jo quan estava a Madrid, entrava ja a les 8 del matí i sortia a les 8 de la nit, entrava de nit i sortia de nit, no? Vull dir, no vaig veure Madrid per res, jo tot el dia allà, però la satisfacció de parlar amb gent, amb les mateixes inquietuds, amb les ganes de crear, ostres, això no té preu, i és increïble, realment. Doncs com deies, en continuarem parlant durant els propers dies, Edgar, i que sempre estàs obert a parlar amb qualsevol persona que ho desitgi, que ens estigui escoltant, o que vulgui o necessiti més informació. De totes maneres, et poden seguir a través de les xarxes socials, que en allà també desprens i deixes anar de tot. A mi m'agrada molt, és un lloc de comunicació i amb el meu nom, Edgar Tarrés, o Mindful Kid, em trobaran tranquil·lament. Doncs et continuem seguint. Fins a la propera. Gràcies. Que vagi bé per Andorra. Gràcies.